Mira, la mateixa pregunta, no? Que ens qüestionem si els drets humans són un paper mullat, ja ens ha de fer pensar, no? Ens ha de fer pensar perquè això és que, segons a qui facis la pregunta, dirà que sí i altres persones et diran que no, no? Jo crec que dependrà de la latitud, del país, del passaport que tinguis. Tot això fa que la resposta sigui que segurament sí, segons allà on estiguis, no? Jo crec que a Europa són menys paper mullat que altres, que el sud global, no? Jo crec que això ha estat un problema des del principi, no? Des del principi, no? I crec que, imagineu, no? La Convenció de Ginebra del 51, la Convenció de Ginebra del 51 protegia els refugiats que ho eren com a conseqüència de la Segona Guerra Mundial. Però el 51 havien passat 6 anys de la Segona Guerra Mundial i havia començat ja processos de descolonització a Àfrica i a Àsia que no van ser incloses en la Convenció de Ginebra, no? O sigui que des del principi, per a aquells països d'Àfrica i d'Àsia, la Convenció de Ginebra, paper mullat. Home, pels europeus de víctimes de la Segona Guerra Mundial i del desplaçament forçós a conseqüència de la Guerra Mundial, no era paper mullat. Però jo crec que aquesta pregunta la fem ara, 75 anys després, però en realitat jo diria que allà al 48 molts habitants d'aquest planeta se la feien.